Hola, som Ada Colau i Adrià Alemany. Us presentem Vides hipotecades, de la bombolla immobiliària al dret a l'habitatge. El llibre Vides hipotecades consta de 3 parts. Arranca amb una introducció que ens situa en un escenari de crisi on milers de famílies perdran la feina arran de l'esclat de la bombolla immobiliària. En una societat on s'havia impulsat que la gent accedís massivament a un habitatge en règim de compra i a través del sobreendeutament, la primera despesa que no podran afrontar aquestes famílies serà la quota de la hipoteca. Per tant, centenars de milers de famílies es veuran immerses en un procés d'execució hipotecària que els deixarà al carrer i amb un deute de per vida, un deute que els condemna a l'exclusió social. Quina societat es pot permetre que les entitats financeres responsables de l'actual crisi estiguin desnonant a milers de famílies alhora que acumulen milers de pisos buits i que a sobre ho estiguin fent assistides amb els nostres diners públics, utilitzant els pocs recursos disponibles, ficant al seu servei policia, jutjats, quan després se'ns diu que no hi ha recursos per serveis bàsics com són sanitat o educació? A la primera part del llibre ens preguntem com hem arribat fins aquí. Quin ha estat el paper que han jugat les administracions públiques, les entitats financeres, les tassadores, els notaris, les immobiliàries, en aquesta situació que s'ha generat d'emergència habitacional i a la construcció d'un model basat en l'especulació immobiliària. Ara cada dia ens sentim dir que hem viscut per sobre de les nostres possibilitats, que hem estirat més el braç que la màniga, i si bé és cert que com a societat hem de fer una reflexió i que sens dubte cal un canvi de model, el que també és cert és que no tothom ha estat igualment responsable i sobretot no tothom ha tret el mateix benefici. Mentre que les entitats financeres han acumulat milers de milions d'euros de benefici i segueixen sent rescatades amb diners públics, hi ha altres, com les famílies que contra la seva voluntat no poden pagar la hipoteca, que avui es queden al carrer, ho perden tot i a més es queden endeutades de per vida. Durant anys vam sentir dir que els preus dels habitatges no podien baixar, que no existia bombolla immobiliària, que llogar era llançar els diners, missatges que es llançaven des de les esferes empresarials, des de l'entramat immobiliari financer i que reproduïen en boca de les administracions públiques missatges que s'amplificaven a través dels mitjans de comunicació i que es van acabar instaurant en l'imaginari col·lectiu de la gent, forjant precisament aquesta cultura de la propietat. A la segona part s'explica la part positiva d'aquesta història. S'explica detalladament el procés que porta les persones afectades de la resignació a l'organització, a l'empoderament, i com en aquest moviment de 3 anys s'ha anat sumant victòria rere victòria fins a aconseguir que avui en dia més de 60 plataformes a tot el territori hagin acumulat un munt de suports que fan més possible que mai la dació en pagament i la moratòria dels desnonaments. I és que el llibre Vides hipotecades no només és un llibre de denúncia, sinó que sobretot vol ser un llibre de propostes. Propostes d'una banda, de reformes legislatives, també propostes a nivell de consells per a les persones que afrontin un procés d'execució hipotecària, però sobretot pràctic i útil generant eines contra la por i el xantatge al que ens volen sotmetre entitats financeres i administracions públiques. Una de les conclusions més importants d'aquest llibre és que per molt poder que tinguin les entitats financeres i per molt dura que estigui sent aquesta crisi, l'experiència de la plataforma d'afectats per la hipoteca i d'altres de similars ens estan demostrant que si ens ajuntem podem canviar les coses.